Bon dia a tothom. Som els alumnes de la classe de segon de l'escola L'Estel de Sant Andreu. Us presentem el projecte que es titula Com és el curs dels aliments dels altres països, en què participa tota la classe que hem tingut l'ajut de les nostres famílies. El projecte està dividit en diverses parts en què hem après diferents coses. Tot seguit comencem a explicar-vos el nostre projecte. Inici del projecte, l'enquesta vers els aliments. La Belén, el Tau, la Lourdes i l'Ismael us parlaran amb aquesta enquesta com a punt de partida del projecte. Partim el projecte fent una enquesta de 12 preguntes feta a cadascú de forma individual. Hem fet una posada en comú per taula i així fet la recollida de resultats obtinguts per poder fer les gràfiques de barres de diversos colors i evitar que tot sigui el mateix fent ús l'estic. Els resultats de algunes de les preguntes són aquestes. L'esmorzar va fer l'entrepà. Mengem fruita 2 a 3 cops a la setmana. L'aliment més reconegut va ser l'aguacate. Mèxic és el país original d'aquest aliment, el gust del xil picant. Ara sabem que el sentit que està relacionat amb l'alimentació és el gust. Els 5 gustos dels aliments i la recepta de cuina mexicana. El David, la Laia, la Malak i l'Aina us explicaran com hem descobert els diferents gustos dels aliments i del menjar de Mèxic. Hem portat diversos aliments de casa per poder-los classificar amb l'ajuda de les famílies. Per què? Doncs per poder-los classificar i tastar-los. I així saben com són els 4 gustos dels aliments, que són àcid, salat, dolç i amarg. Com ho hem fet? Teníem uns plats a cada taula i hem tastat diversos aliments omplint una taula com aquesta. La meva mare és de Mèxic, ha vingut a l'escola a presentar-nos la recepta de tacos de pollo i també l'aigua de Jamaica. Es necessita la flor de Jamaica per poder-la fer. Ens ha explicat com es fa i hem pogut tastar diversos aliments per taules. M'ha fet il·lusió que la meva mare estigués una estona al col·legi. Hem descobert que a Mèxic els 4 gustos que coneixem el que més li agraden és el picant i que tenen un caramel que és dolç i picant a la vegada anomenat dulce de tamarindo. Matemàtiques amb un tomàquet, el Jerome, la Lucía i la Judit us parlaran d'aquesta activitat de mates. Teníem un plat amb un tomàquet sencer que com figura geomètrica és una esfera, però al partir-lo per la meitat en dues parts ens han explicat que hi ha una línia imaginària anomenada eix de simetria. Però encara hi ha més. Cada meitat l'hem tallat en 4 trossos petits i hem descobert que podem fer fraccions amb aquests trossos. 1/4, 2/4, 3/4 i 4/4. Aquí teniu les imatges i un petit vídeo. Aina, què t'ha dit? Quants trossos has d'agafar? Doncs agafa 3. Quants trossos queden? 1. I d'aquelles fraccions que has fet? 1/4, 2/4, 3/4 o 4/4? 3/4. 3/4. Ara sabem que la part de les fraccions són els trossos que agafem i la part de sota són els trossos que hi ha. El text del rec per capil·laritat. En Jan, la Paula, l'Àlex i la Melanis us parlaran dels materials i construccions del text. I després el Biel, la Maria i el Cristian de l'elaboració del compost ecològic. A classe el mestre ens ha portat uns materials i un test. Per mitjana pregunta i una mica de conversa ens servirà per fer un sistema de rec. Aquest sistema ens evitarà regar cada 2x3 i fins i tot hem vist un vídeo a la pissarra digital de com es fa.
Necessitem un test, tubs de PVC, pedres de riu i el compost ecològic. El pas és de seguir on? Forar els tubs de PVC perquè surti l'aigua. 2. Posar les pedres. I 3. Posar la malla. 4. Posar el test. 5. Omplir d'aigua fins la meitat del test. I 6. Plantar. El compost és ecològic i més natural. He aportat aquesta idea al grup, ja que a casa meva tenim un hort ecològic. Posem la pastilla de fibra de coco amb 1,5 litres d'aigua i la deixem una bona estona i observem que aquest s'infla com un globus. Desfem tota la fibra i afegim humus de cub. I finalment posem les llavors. 6 conclusions finals del projecte que hem après. Una recepta de cuina dels tacos de pollo. Luego la Siri y la Alejandra las obras explicarán toda esta parte. Coneixem els quatre gustos, àcids, amarg, salat i dolç. I he tastat diversos aliments per comprovar-lo amb l'ajut dels pares i el nostre professor. Hem après una recepta de cuina dels tacos de pollo. I hem begut l'aigua de Jamaica de Mèxic, que té diverses vitamines, com la vitamina A, la vitamina C i la vitamina B12, necessàries per al nostre cos. Hem pogut fer matemàtiques amb els aliments i hem après a fer fraccions. El test de reg per capil·laritat ens facilita tenir la terra sempre humida. Estalviem aigua i per aprendre a fer un nou experiment. I vet a quin gat, i vet a quin gos que aquest projecte encara no s'ha fos. Esperem que us hagi agradat.